Soc l'Albert, de l'Assemblea Local de la CUP Les Corts. En primer lloc, sigueu benvingudes i benvinguts a aquest homenatge organitzat conjuntament amb la CUP Barcelona i la CUP Països Catalans. Bon vespre, Blanca. Organitzar-te aquest acte ha estat un repte des de la il·lusió, el reconeixement i l'estima, però un repte. La teva trajectòria de lluita no és ni recent ni menor. En aquest sentit, som conscients que avui només podem parlar de part. Amb tot, l'homenatge que plantegem va més enllà dels diferents espais que has travessat o travesses actualment. L'homenatge que plantegem passa per posar en valor el model de militància que vens practicant, constant, intens i compromès amb l'alliberament social i nacional dels països catalans i l'efecte i empremta que deixen les persones al teu entorn. No és per atzar que haguem fet coincidir aquest acte amb la celebració fa 2 dies de la Diada del Soldat Català en commemoració de les lluitadores i lluitadors catalans que al llarg de la història han defensat el país. Aquest 2023, la CUP et reconeixem i t'agraïm, quan faràs 80 anys, la teva activa i dilatada militància, perquè ens fa créixer com a persones, com a organització i com a projecte. Per reconèixer i agrair-te aquesta activa i dilatada militància, hem demanat a algunes persones, sense pretensió de ser exhaustives o corríem el risc de no cabre-hi avui aquí, que comparteixin la seva visió i vivències i ens ajudin a comprendre alguns moments i situacions. A l'August, bona nit, li vam plantejar que ens parlés de com començar un projecte i mantenir viva una idea quan tothom claudica. Gràcies, August. Parlo aquí o aquí? Des d'aquí? Ah, molt bé. Sí, millor. Bona nit, doncs. Vaig de postre. Vale. Bona nit, doncs, i gràcies per haver-me donat l'oportunitat de participar en aquest acte i, a més d'obrir-lo, que considero un considerable honor. Bé, veieu, la Blanca Serra, que té molt millor memòria que jo, assegura que ens vam conèixer l'any 1968, quan em vaig fer càrrec de la defensa jurídica d'un bon nombre de redactors de la gran enciclopèdia catalana, acomiadats per l'empresa, i entre els quals hi havia la seva germana Eva. Això voldria dir que la nostra relació personal es remunta a 55 anys enrere. Tota una vida. Però és a partir de l'any 75, arrel de la detenció d'uns militants bascos radicats a Barcelona, Wilson i Chiqui, i de la posterior onada de detencions de militants independentistes catalans sospitosos d'haver donat acolliment o col·laborat amb aquests tarres, que s'inicià, entenc jo, la meva relació continuada, seguida, permanent, de caràcter professional, política i personal amb la família Serra. Perquè quan jo penso en la Blanca Serra, necessàriament he de pensar en tota una família, en tota una entitat, el Serra, els germans Serra. Família constituïda pels 3 germans, Eva, Blanca i Josep de Calassans, Cala, la muller d'aquest, Dolors Serra, aquí acabo de saludar aquí, sense oblidar la mare, la senyora Puig, una veritable senyora d'una bellesa serena, impressionant. Aquesta relació, que va significar per a mi un punt d'inflexió en la meva trajectòria política i un veritable enriquiment a nivell personal, es va veure enfortida a cops de repressió durant aquells anys de la transició, en la que, segons la doctrina oficial, Espanya es va convertir en una democràcia plena i en un estat de dret consolidat, però que per a l'independentisme català van ser anys de duríssima repressió
sota l'imperi de les successives lleis antiterroristes. En la meva condició d'advocat de confiança de la família, vaig viure, intervenir i viure molt de prop i molt intensament les quatre detencions de les germanes Eva i Blanca, el febrer del 77, el juliol del 80, el desembre del 81 i el març del 82, i l'exili definitiu d'Alcalá el 1979. Aquesta és, en certa manera, un resum de la meva relació professional en aquests anys de la forta repressió. La meva relació política amb els germans Serra comença veritablement a partir de l'any 1978. La cultura i l'experiència política en què jo em movia aleshores provenia del marxisme ortodoxe, centrat en la qüestió obrera i l'anticapitalisme, i on l'autodeterminació dels pobles es veia com un principi teòric indiscutible, però no com un marc de lluita prioritari. No obstant, el fracàs de la ruptura democràtica i social amb el franquisme i la consolidació de la monarquia borbònica va portar-nos, a mi i al meu entorn polític d'aquell moment, a apropar-nos als nuclis organitzats de l'independentisme d'esquerres i a incorporar-nos a la lluita per l'alliberament nacional com un factor rupturista amb el sistema. Vam trobar en els militants del PSAN provisional, on militaven aleshores els Serra, uns lluitadors que en certa manera havien seguit el camí invers. Partint de l'independentisme, es plantejaven seriosament la qüestió de l'alliberament nacional lligat a l'alliberament de classe, amb la perspectiva de construir un nou estat popular dins d'un marc nacional que eren els Països Catalans. A partir d'aquest moment de confluència, fins avui dia, han passat quasi 50 anys, la Blanca i jo hem transitat pels mateixos itineraris polítics en aquests gairebé 50 anys d'història de l'independentisme d'esquerres. Hem compartit amb ella i els seus germans un debat d'idees continuat, unes mateixes experiències organitzatives i uns compromisos de lluita sense renúncies i, finalment, una amistat sincera i una complicitat sense falla. Dissortadament, avui no estan aquí, en el camí hem perdut el primer el Cala i després l'Eva. Per a mi és una pèrdua que sento dolorosa, profundament dolorosa, perquè eren uns amics entranyables i sincers. Però, malgrat això, l'amistat, la complicitat amb la Blanca ha continuat mantenint-se intacta fins avui dia i espero que per molts anys els que compleixes avui, o un dia d'aquests. És per això que, òbviament, no podia deixar de participar en aquest acte d'homenatge, que entenc que és just i necessari i, en certa manera, potser insuficient. O potser, diríem, un homenatge de mínims. Perquè si es tracta de repassar la vida de compromís, de lluita permanent, continuada, sense defallir, des d'una joventut, des del moment en què la conec, molt jove, fins al dia d'avui, participant activament com a activista en tants i tants fronts de lluita com ha mantingut i manté, em sembla que és mereixedor
d'això que estem fent avui i de molt més, possiblement d'un homenatge de caràcter nacional, on també es pugui, seria el meu desig, que pogués ser un homenatge a tota la família, a aquesta família tan absolutament entregada a la lluita que compartim tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies, August. A la Gabriela, bona nit. Li vam plantejar que ens parlés de com enfrontar la repressió a moments difícils de lluita. També, a partir d'aquí... Us parlaré del que voldré. D'acord? Estem d'acord, no? Molt bé. No, a part que no em trobo gaire bé, però no voldria que aquest acte fos un acte de tristesa. No voldria en absolut que l'homenatge que et fem, germana, fos un homenatge de pena, de llàstima, de oh, com hem patit. Perquè hem patit i continuarem patint. Vull dir, perquè això està bastant fotut. En canvi, jo vull recordar coses que em semblen importantíssimes. Importantíssimes. La vida de les Serra Grans i la meva són vides que han anat molt paral·leles. Ens hem anat trobant, la vida ens ha anat trobant des d'aquell pesant provisional, que jo estava al moviment comunista, vosaltres estàveu al pesant, que teníem reunions amb el Guille i amb tota aquella gent a veure si aconseguíem fer alguna cosa. Després vam desaparèixer, després ens van trobar a l'ANC, després ens van trobar en molts puestos, finalment ens vam trobar a la CUP, no? Però era una estela, això que diu ell de la família gran, era una estela que m'ha perseguit tota la vida. Perquè me'n recordo quantes vegades em deien escolta'm, i tu per què no ets... Perquè jo sóc independentista de fa uns anys, per dir-ho així, era autodeterminista, com aquest senyor, no? Escolta'm, tu com és que sent anticapitalista no ets independentista com les teves germanes? Som-hi. Deia, no, és que no som germanes, no m'importaria, molt de gust i tal, però no som germanes, ja hi arribaré, no? Pitjor encara, la segona vegada que em van detenir, que va ser una vegada fortíssima, a mi em venien a donar condolències. Que greu lo de les teves germanes, que greu lo de les teves germanes. Molt greu, molt greu, però és que no són les meves germanes. Dic perquè no volia enganyar el personal. Per tant, al final he anat tota la vida acompanyada i sota aquest paraigua d'història, de valor, d'entrega de les meves germanes. I a més hi ha una cosa curiosíssima, que és que jo tinc la mateixa idèntica edat que el Cala. Jo vaig néixer oficialment el 18 de desembre del 51. Realment el 16, el pare es va equivocar i va posar 18. Però oficialment tinc la mateixa edat, tenia la mateixa edat que el Cala, o sigui que podia ser la petita Besons, mira, d'una fornada dos, no? Què recordaven? A mi sempre hi havia una cosa, quan parlarem alguna de repressió, perquè ens hi hem d'anar fent, però jo recordo les primeres detencions silencioses, són els represaliats més silenciosos que han existit a la història. Vull dir, qui va sentir parlar de les detencions de les serres? Qui va sentir parlar de les tortures al Castellanos? Qui va sentir parlar? No es parlava, hi havia por, no es deia. Estaven tots subsumits, era com una cosa clandestina. Preguntar què feien, com estaven els companys, era una cosa que es deia en veu baixa. I la dèiem en veu baixa perquè ens agradi o no, ens havia colonitzat una mica la por. Perquè la por, la tortura, la detenció, la malevolència, la violència, la bestialitat, no es fa només per aquell que la rep directament, sinó que s'exerceix per tot el voltant i que tothom, ells i elles, vegin què pot passar si tu t'emboliques amb segons quines coses. Van ser unes torturades silencioses, com altres companys, però molt poquets. I eren els moments, òbviament, de l'època de plom a Euskadi. Evidentment, tots estàvem preocupats, tots podíem ser terroristes, tots podíem ser d'ETA, tots. Els que estem aquí, uns quants més, vull dir, perquè tampoc és que fossin milions en aquell moment, Vull dir, així es va anar la cosa. I aleshores allò és quan tu dius, jo t'entenc perfectament, quan dius, els hi hem de fer un homenatge nacional. Jo penso que les dues Serra tenen homenatge fet per tota la vida. Quan hi ha una manifestació d'1 milió de persones al Passeig de Gràcia per la independència, allò és una manifestació d'homenatge a la germana Serra i també al Cala.
Allò és una demostració de que el que han fet, per el que han lluitat, per el que han patit, per el que han sigut torturades, per el que han sigut apallissades i humillades, ha valgut la pena. Ha costat, ha valgut la pena. Ha sigut una lluita i una repressió que ens podeu donar fruits. En calen molts més, clar que sí. Aquí, que tenim mitja edat per continuar fent coses, en farem. Però això és vostre. Una part importantíssima és vostra. I jo penso que és el que us dona i el que et dona i el que li donava a ta germana. Aquest ímpetu de, malgrat 4 detencions, malgrat tortures, malgrat tot, endavant, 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 sense amagar-se, amb energia, sabent perfectament bé com sabíeu que us podien tornar a detenir qualsevol dia, com després va passar més endavant, quan les Olimpiades, que també vam tenir 45 de cop, que van ser detinguts, torturats i empresonats, no? Jo penso que amb això sou lliçó. I tu, a més, ets més lliçó, perquè tu et van torturar, et van apallissar i et van voler humiliar, La dignitat no te la treu ningú, perquè la tens molt ben arrelada. Però et van torturar per 3 motius: per comunista, per independentista i per feminista. Toma tesa. No? O sigui, tenien 3 motius de fons per donar-te 4 mastegots, perquè eren així de bèsties, de brutals, i aquesta era l'odi, l'enveja i la ràbia que els hi donaven que dues donetes, no perquè no valgueu, sinó perquè són més aviat recollides, no? Que dues donetes fossin capaces d'estallar i donar la talla com si fóssiu de 1,20 m, de 2,20 m, m'explico? Això és el que no podien suportar i el que no podien aguantar. I això és el que penso que tots els guàrdies civils i totes les policies i totes les comissaries possibles, quan us veien continuar les manis, continuar fent, continuar amb els comitès de solidaritat, continuar amb l'ANC, continuar amb independentistes dels països catalans, continuar amb tot això, allà estàveu, a primera fila. Això, filla meva, és una herència que poca gent la té, Jo t'ho agraeixo molt, perquè això ens va donar força. Jo a vegades pensava aquells mals pensaments que no es poden dir en públic, però a 71 anys ja em permeto dir el que em rota. Jo pensava, ostres, si aquelles 2 serres han passat i ho han aguantat, força i cap endavant. Perquè, en fi, jo tinc una mica més de cos, no? Pensava, bueno, a mi potser no em tocarà tant, veurem. Per què? Perquè és cert que en aquell temps la possibilitat de ser empresonat i de ser torturat era quelcosa que la teníem molt endins. Llàstima que les nostres noves generacions d'avui ho estan aprenent una mica tard perquè es van creure que això era democràtic, ens vam creure que aquí governava el gobierno más progresista de la història, ens van creure que aquí la repressió s'havia acabat, que la tortura no existia, etc. I tot això sabem que és mentida. Perquè la violència del poder, la violència de l'Estat, la violència que els fa impune davant de tot, inclús avui i ara, continua existint i continuarà existint fins que siguem capaços de fer el tomb en aquest país, en aquest estat i en aquest règim. Només són gràcies. És el que t'he vingut a dir, perquè es trobo bastant malament i dic, no, aniré per dir-li això. Gràcies. Gràcies, i que hagués estat molt orgullosa de ser realment una serra. Però molt, moltíssim, perquè teniu història, perquè teniu una gran família, no és que la meva pobreta no ho sigui, però és diferent. Vull dir que seria molt feliç, ja t'ho vaig dir una vegada en un acte de la CUP, te'n recordes? A veure que ara que sóc independentista, a veure si m'afilleu, m'agermaneu d'una vegada, perquè ara ja estoy al completo. Ja també soc comunista, anticapitalista, independentista i feminista. Després ve l'ecologisme i tot això, però això ja he complet, no? No et sembla? Doncs a veure si feu un pensament i m'apunteu al llibre de família. I així passo a la història, també. Gràcies, Gabriela. En Julià Bonanet li vam plantejar que ens parlés de per què la Blanca és un exemple de lluita. M'imagino que també farà... És que pregonem la desobediència, si no, cal practicar. Bon vespre a tothom. Posa't del coll, ara. Bé, l'exemple de lluita de la Blanca i de l'Eva i de la Mait Carrasco i de la Teresa Letxa i de la Llum López i de la Petita i de tanta gent i de tantes dones
Jo la resumiria en 3 conceptes bàsics. Un és una consciència crítica del passat que s'aplica al present per entendre'l i per, evidentment, obrir camins de lluita. El segon és una voluntat de lluita indefugible i el tercer és una capacitat i una voluntat organitzatives. Són 3 coses que normalment per la militància van íntimament lligades. Sabeu perfectament que el pensament en si mateix, sense desenvolupar-lo en forma de lluita, es dona la raó a si mateix, però no és capaç de canviar la realitat. També sabem que la lluita sense un pensament cau fàcilment en la rutina, cau també en l'autocontemplació i cau en l'activisme per l'activisme. I sabem també que sense organització ni el pensament ni la lluita aconsegueixen una cosa fonamental: el manteniment, la constància i la fixació per tal que això passi de generació en generació i constitueixi un bloc sòlid. Aquests 3 elements són bàsics en la lluita de la Blanca, de l'Eva, de la Teresa Letxa, de la Maite Carrasco, de la Petita o de la Llum López. Pels que pensen que en història els fets fonamentals, els trencaments, es donen per art de màgia o que no se sap com explicar-los, que és una característica naturalment dels reaccionaris, podem dir que si ara podem parlar del que hem estat fent aquests darrers 17 anys, des de la plataforma pel dret de decidir del 2006, és perquè aquesta capacitat crítica, aquesta voluntat de lluita i aquesta voluntat d'organització han estat presents i han sigut un exemple potser per sota, soterrani, no exactament espectacular, més aviat menystingut, perseguit, oblidat, com han dit els meus companys, no ja solament per l'Estat, sinó pel propi país. No cal recordar cap on miraven les autoritats institucionals d'aquest país, efectivament, quan aquesta gent van ser detinguts i torturats, o el 1992, o ara mateix, sense anar més lluny. Dic això perquè, d'alguna manera, pels que, diríem, legítimament se sentin en aquest moment decebuts o deprimits, o pensant que les coses s'han acabat, jo els diria que justament si ha pogut fer-se un 1 d'octubre és perquè aquesta capacitat crítica d'una gent menystinguda i perseguida, aquesta voluntat de lluita i aquesta capacitat organitzativa han pres cos a un nivell de masses tan enorme que nosaltres mateixos no podíem ni imaginar. I llavors aquí s'ha vist, o hem vist, amb consciència crítica, el que ens mancava. Teníem efectivament capacitat crítica, teníem voluntat de lluita, volíem organitzar-nos, ens vam organitzar, si no com s'hauria pogut fer la plataforma pel dret de decidir, les consultes, la manifestació d'Òmnium del 2010, l'ANC, la Diada del 2012, etc., fins a arribar al 1 d'octubre. Sense això, sense aquesta capacitat crítica, aquesta voluntat de lluita i aquesta capacitat organitzativa, no hauríem arribat aquí. I això ve d'allà, ve d'aquesta gent, ve d'allà. Ho han volgut negar i, sobretot, aquells que s'han pujat al carro a última hora per aprofitar aquest moviment històric, si ho han ignorat, ho poden haver negat o poden pensar que ells ja eren els que interpretaven el moment històric. La realitat ha demostrat que no. Sense aquesta gent que transportava aquest esperit crític, aquesta capacitat de lluita i aquesta voluntat organitzativa, ens hem trencat els morros. Per què? Perquè efectivament una certa gent que s'ha pujat al carro a última hora ha pretès representar allò que no podien, que era aquesta capacitat crítica, aquesta voluntat de lluita i aquesta capacitat organitzativa. I què ens ha faltat?
Ara podem dir-ho. Ens ha faltat clarament una concepció del poder. Hem vist que per aconseguir la independència també has de tenir una idea precisa del poder. I no solament en termes logístics o de recursos, no solament en la idea de com s'ocupa un territori o com es manté l'ocupació. Vol dir també com la gent que s'ha mobilitzat per milions és dipositari d'un poder, de quina manera s'ha d'organitzar i de quina manera ha d'aconseguir que aquest poder es conservi i es fixi. I aquesta part que ens ha mancat, afortunadament, ara podem dir amb consciència crítica que no ens ha de tornar a passar. Gràcies, Julià. Gràcies a tots tres. Anem cap a baix, que preferem la projecció del document audiovisual. Sí. Gràcies. Abans de continuar repassant aquests moments i situacions, projectarem un document audiovisual. La idea inicial d'aquest document era recollir i teixir etapes destacades de la militància de la Blanca. Així li ho van demanar. Al final, com era previsible, ha fet el que ha volgut. Són de la mateixa escola. Això sí, la seva capacitat de comprendre i interpretar l'encàrrec d'acord amb el que considera oportú posa de manifest, com sempre, el seu enginy, intel·ligència i tacte. Doncs és això mateix que a l'època d'activitats clandestines l'independentisme no pot fer un àlbum de les seves activitats perquè no es feia per motius de seguretat i per motius també econòmics. No teníem una infraestructura per fer fotografies. I, per tant, el que tinc és sobretot un àlbum de tipus més familiar. En aquest cas, per exemple, aquí explica molt bé la meitat de la meva vida està entre Sant Andreu, el Guinardó i l'altra meitat a les Corts. I a Sant Andreu, el Guinardó, doncs, vivíem en una casa que havíem fet els meus avis i hi havia un petit jardinet, etc. Aquí es veu molt bé, molt clarament com era la vida d'una classe mitjana de tipus baix. Per exemple, aquí hi ha nosaltres dues, les dues germanes, que ens portàvem molt poca edat entre nosaltres, i per tant tenim moltes fotografies conjuntes. Aquí tenim una fotografia en els jardinets, i que es veu com que ens portem poca edat. I es veu, per exemple, aquí un detall que era el que feien moltes famílies amb les sabates, abans de comprar unes sabates noves, aprofitàvem les velles i les tallaven perquè si el peu creixia, doncs podien aprofitar-se més temps. I en canvi aquesta altra fotografia reflecteix el treball del meu pare com a arqueòleg, i els estius, molts estius, el que feien eren campanyes arqueològiques, investigant coves, etc. I el que recordo més, aquí a Vilassar de Dalt hi havia un jaciment arqueològic antic i aquí som tota la família.
les dues filles, i un que havia mort entremig, que aquí no hi és, i el que després serà el Cala, el Josep de Calasant, el nostre germà més jove, que aquí tenia molt poca edat. I les nostres vacances eren bàsicament de tipus això, acompanyant el pare, i netejàvem coses arqueològiques. Clar, això per mi és la primera gran universitat, abans que d'això, que és la família. I llavors, com que era una família tots dos molt republicans, doncs ja he dit, més d'una vegada he dit que a casa meva se celebraven dues coses. El 14 d'abril, que era el dia de la República, i el moment en què es descobria una cosa arqueològica important, aleshores fèiem festa grossa també. Aquesta és una fotografia dels primers viatges que vam fer a l'exterior, quan els nostres passaports posaven Espanya, no sé què, fuera la URSS i els països satèl·lites. I vam anar a un país satèl·lite, que és Hongria. I vam anar, aquí es veu el Danubi. I vam anar a través del Danubi, que hi havia uns viatges que feien de Venècia, i vam anar, ja ho he explicat alguna vegada, que vam saber que hi havia a Budapest dos subscriptors de Serra d'Or, i vam dir, qui són aquests subscriptors que els anirem a veure. I ens vam trobar que era un antic conseller de la Generalitat, el Rafael Vidiella, que estava allà exiliat amb la seva dona. I aquí el viatge el vam fer 5 persones. Les dues germanes, el Jordi Castellanos, que era professor, i el Josep Maria Benet i Jornet, l'autor teatral, i la Montserrat Roig. Tots 5. I va ser un viatge interessantíssim, perquè per aquest personatge que vam trobar i perquè la Montserrat Roig va veure clarament que podia dedicar un llibre als deportats i els que havien estat als camps de concentració nazis, els catalans als camps nazis. Va començar allà, aquella història. I aquí tenim una de les poques fotografies de l'època de la solidaritat amb els presos polítics. Ens havien aplicat la llei antiterrorista, ens havien dut a Madrid, havia estat una cosa molt, molt dura, i aquí és una reunió dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans. Aquí expliquem, d'aquesta fotografia hi ha 3 persones que havíem tornat de Madrid, ens havien aplicat la llei antiterrorista, que són jo, la meva germana Eva i el Ramon Martínez. I aquí estem explicant l'experiència. I és el primer cop que realment notem, no és el primer cop que ens detenien, però sí el primer cop que realment ens vam aplicar una cosa de tipus de tortura. I aquí es veu molt el local dels comitès de solidaritat, doncs està ple d'elements que, per exemple, hi ha aquí la Torna, que és l'època dels joglars, que els van i una pila d'elements que es veuen, contextualitzen l'època. Aquí eren pintades que feien
perquè el que insisteixen molt és que tu estàs sol i estàs aïllat i no hi ha ningú que es preocupi per tu. I després, quan surts, veus que hi ha hagut molta gent que ha fet pintada a la feina, etc. no? Que no està sol. Això és una cosa que has d'entendre molt bé d'entrada. Ja sé que et diran que estàs sol, però no estàs. Segur que no. Llibertat, Eva i Blanca Serra, i firmat pes en pe. I hi ha la típica 4 barres i l'estel, que és el que havíem popularitzat a l'època del sant. Aquesta és una fotografia del Fossar de les Moreres l'11 de setembre, dels primers 11 de setembre que es van fer el Fossar de les Moreres, i on, bueno, sí, jo recordo que es va deletrejar com s'havia de cridar la paraula independència, perquè la gent no sabíem que separar el final i independència, i que a partir d'aquí això va ser un crit que va unificar molt la manera de cridar-lo, no? I l'altra fotografia és la meva participació a la conferència d'organitzacions de l'esquerra independentista, en què ja va haver una discussió sobre el tema de l'acció armada, de la defensa armada d'una necessitat, no? I en aquest cas jo anava com a absent provisional, em fa l'efecte. I aquí és la meva activitat com a membre de la Confederació Sindical de Catalunya, l'intent de fer un sindicat, una acció sindical de treballadors vinculat a l'independentisme. I anàvem cada any el 1 de maig, això és un 1 de maig, que anàvem a homenatjar l'advocat Francesc Layret, l'advocat de l'època. I això... I aquí és una de les primeres accions polítiques que vaig fer, que era molt jove, que vam anar a fer una trobada a Bretanya de les nacions sense estat. I en aquest cas, aquí hi ha... No és una cosa folclòrica, era com anar amb vestides molta gent a Bretanya, a Quimper, i aquí també és el mateix. És de l'any, no sé, 1965 o una cosa així. Aquesta fotografia familiar i d'amics, quan vam celebrar els 50 anys de la meva germana Eva Serra, i aquí hi ha molta gent coneguda, des del Julià de Joder fins a l'August Gil Matamala i la Maribel, la seva muller, fins als germans Pelegrí, fins a les berguedanes, les noies de Berga, i fins i tot hi ha això, vull dir, el traductor de cims rúfols, que van dir, cumbres borrascoses, conegut, no? Que va traduir-ho al català. Aquí l'advocat, era el nostre advocat, l'August Gil Matamala, que havia començat com a advocat laboral. Em sembla que va gestionar l'acomiadament d'edició 62 de l'EVA, o de l'Enciclopèdia Catalana, ja no recordo. Em sembla que la va assessorar laboralment.
I després ja, dintre dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, vam veure que necessitàvem un equip d'advocats que estigués al cas del que representava ser independentista i ser represaliat independentista. I llavors, a poc, ja hi va haver uns quants advocats laboralistes que van agafar casos polítics. Que en aquest cas el Gil va ser molt important. Aquesta activitat ecologista de les Terres de l'Ebre sempre han estat un lloc de lluita. I aquí hi va haver-hi a Barcelona, això és Barcelona, hi va haver-hi una manifestació antitransvasament de l'aigua de l'Ebre i per preservar el delta. I això continua sent un element clau de la lluita ecologista. Sí. I aquí un altre dels viatges que vam fer a l'exterior, ja molt més acostat ara nosaltres, que és el Vietnam. La guerra del Vietnam va ser un element clau en la nostra vida. I la idea de anar al Vietnam i veure, aquí hi ha l'estàtua del Ho Chi Minh, era un líder independentista i de tipus comunista, que era molt emblemàtic en aquell moment. I això hi vam anar aquí, però això ja va ser molt temps després, ja feia més de 25 anys que havia acabat la guerra. Mira, això és la colònia Castells, que ara ja no existeix, ja l'han enderrocat, i va ser un moment determinat que vam tenir la sensació de que això era un oasi dintre del mercat capitalista de l'habitatge i que no duraria gaire. I de fet vam dir, hem d'anar-ho a documentar fotogràficament. I es veu molt clarament encara que hi ha una vida completament normal, natural, i que la gent amb les gandules al carrer. I era massa... el mercat capitalista de l'habitatge va acabar amb aquesta... Ha trigat anys, però realment s'ha produït aquest enderrocament. I ara, doncs, mira, és un petit record del que va ser allò, que era una colònia per treballadors, eren cases per treballadors. I aquí és una altra activitat, sobretot relacionat amb l'Ajuntament i les municipals, i de l'acte del districte de les Corts. I és l'hora del poble, era l'eslògan que es va utilitzar en aquell moment. Hi ha un dinar popular, el típic, un parlament i un dinar popular. I dintre de tot això també recordo que vam, juntament amb el Julià i arran de les Corts, vam fer un parlament sobre aquesta idea de que era el moment de que necessitàvem un parlament radicalment democràtic. I aquí un altre. Això era a Masquefa, aquí al Baix Llobregat. Un camí, explicàvem el camí cap a la independència i amb la idea de que la independència era un element estructural per canviar-ho tot. I jo vaig parlar i va parlar l'Anna Gabriel. Era el referèndum del 2014. I aquí és post eleccions municipals del 2015, i jo anava d'apoderada de la CUP en el local aquest de l'escola dels
com es diu això, el Pere... Quina és? El pare Manyanet, el pare Manyanet. I aquí ens vam reunir, que era el local de l'Ateneu Popular de les Corts. I anàvem amb la idea de seguir les eleccions, com anaven. I aquí vam sortir nosaltres. Quan vam entrar, la Unitat Popular va entrar a l'Ajuntament de Barcelona. I això és un acte de l'Assemblea Nacional Catalana que es va fer a la plaça de Catalunya i estem en plena pandèmia, ja veus que anem tapats amb el tapaboques aquest, i proclamant això, la idea de la independència. Sempre com una idea... Bueno, una idea de que la independència és el trencament de l'estat espanyol i el trencament de l'estat espanyol, a més, de conseqüències socials i econòmiques importants. I aquí porto l'emblema de la llibertat pels patriotes, pels exiliats i pels empresonats i judicialitzats. I això del monument aquest que ara s'ha convertit en emblemàtic a l'hora de fer discursos, etc., que és el monument de les 4 columnes. És la restitució que vam fer, que vam trigar molt a aconseguir-la, la restitució del que havia representat l'any 1920, el 28 de la dictadura de Primo de Rivera va enderrocar les columnes que representaven la bandera nacional nostra. I aquí és la presentació d'aquesta restitució. L'any 2011, em sembla. I aquí hi ha la plana major de l'Ajuntament d'aquell moment. I aquí, quan estàvem ja reconstruint les columnes, vam fer una visita d'obra ja a Montjuïc. Vam enterrar, en els fonaments vam enterrar tot el procés de restitució d'aquest monument nacional polític. La Blanca ens ha ensenyat la senzillesa de la militància. La Blanca ha fet fàcil allò que pot semblar complicat. Escriure un article, repartir octavetes, fer un debat en una assemblea entre companys i companyes, posar cadires en una xerrada. Tot això, a la Blanca, ho ha fet entre nosaltres i amb nosaltres. La militància és la capacitat de compartir idees individuals i construir-ne de col·lectives. I fer-ho amb la Blanca ha sigut enriquidor. No hi ha hagut cap diferència ni per ser jove ni per ser gran, ni per tenir estudis o per no tenir-ne. Aquesta capacitat que ha tingut la Blanca sempre s'ha destacat entre nosaltres. Per tot això, Blanca, moltes gràcies i una abraçada. Un dia estàvem a l'Ateneu i anàvem cap a la sala de reunions i un company de l'Ateneu em va dir: la CUP us estimeu molt la Blanca. Jo li vaig dir que sí, i és evident que l'estimem molt, però vaig pensar per què m'havia dit això. I va ser en aquell moment que em vaig adonar que fins aquell dia jo no havia considerat la Blanca o no l'havia tingut en compte com a Blanca Serra i Puig, sinó com la Blanca, la meva companya de militància del nucli. I per què això? Doncs perquè la Blanca, des del primer moment, em va escoltar i em va tenir en compte com una militant més, colze a colze, treballant juntes, i mai ha fet valer la seva condició ni de militant històrica ni tota la seva trajectòria de lluita política. Per això i per moltes altres coses més que ara no hi caben aquí, moltes gràcies per tot, Blanca, moltes gràcies per ser referent i per molts anys de lluita. Lluitadora inconformista, valenta i somiadora.
He tingut la sort de poder aprendre molt de tu aquests anys que hem compartit de militància i per això, Blanca, et dono les gràcies. I també m'agradaria agrair-te en especial una cosa que segurament no hauré fet mai prou, que és aquell 13 de juny del 2013 en què jo i 4 companyes més d'Arran teníem un judici en el que se'ns demanava fins a 7 anys de presó. En aquell judici tu et vas personar com a testimònia de manera desinteressada. Van ser anys, mesos, dies molt complicats per nosaltres i aquell dia tu estaves al nostre costat. Finalment, aquell judici el vam guanyar. Per això, gràcies per sempre ser-hi i gràcies per ensenyar-me a guanyar. Guanyarem. Hola, Blanca. Vull dir-te que militar al teu costat és mantenir vigent la nostra identitat. Em sento molt orgullosa de compartir amb tu l'expressió viva del crit contra un règim que se'ns alça i per molt que s'alci amb tot el seu poder, ha de baixar el cap davant la genuïtat i la realitat històrica que tu representes. La història, la llengua i els fonaments que defensem ens mantenen fermes malgrat el pas del temps. La lluita antifeixista té en tu el seu referent feminista més autèntic. Sempre al teu costat, Blanca, Serra i Puig. Bones, Blanca. Són ja uns quants anys compartint militància, assemblees, debats, estratègies. La vida al final és un aprenentatge diari i durant aquests anys de militància, si una cosa he après de tu, ha sigut la fermesa, la convicció de seguir lluitant, de seguir defensant allò que fem i sobretot de no callar, de ser fortes, d'anar a la lluita, de seguir, de combatre, de no esperar que de darrere estigui, sempre cap endavant, sempre mirant quins són els objectius per una societat més justa, per una societat feminista, per una societat socialista, ecologista i sobretot per uns països catalans lliures. Gràcies per tots aquests aprenentatges que m'has fet durant tot aquest temps. Una abraçada molt forta i visca la terra lliure. Perseverança, convicció i comunicació. El primer contacte que vaig tenir amb la Blanca va ser l'any 74 amb una assemblea per l'abolició de la pena de mort d'en Salvador Puig Antich. Si bé no ens vam conèixer fins anys després amb la lluita per la independència amb el barri de les Corts, és ara més estretament que coincidim amb la militància de la CUP. Sempre que la veig la recordo vinculada a la primera època, lluitant contra les injustícies i treballant per construir uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Blanca, gràcies per tot, ets un orgull. L'octubre del 2021 es van celebrar les eleccions a l'Assemblea de Representants pel Consell per la República. Era un projecte que personalment jo no veia massa clar. En les assemblees de la CUP Les Corts havíem tingut debats sobre l'oportunitat, objectius, interessos, etc. d'aquest artefacte. Diguem que la Blanca i jo no ho veiem del tot igual i ho deixarem aquí, per no entrar en més detalls. La cosa és que entre conviccions, motivacions i gent que l'encoratjava, la Blanca va decidir concórrer-hi. Al cap d'unes setmanes em contacten per si puc donar un cop de mà amb la campanya i fer-li uns vídeos. Francament, mai no hagués pensat que la Blanca necessités promocionar-se en aquest sentit. Qui no tingui clar el seu rol en l'entrega, dedicació i defensa de la sobirania i independència del poble català coneix poc la nostra història recent. Malgrat les inquietuds pel projecte, em vaig accedir, era la Blanca. En gairebé un sol dia vam enregistrar tot el material. Vaig acabar rebentat. Després de dinar a casa i debatre sobre com orientaríem els vídeos, pensar els eixos, els lemes, les localitzacions, vam haver d'anar a correcuita carregant el cotxe amb el material, aparcant una mica de qualsevol manera, adaptant-nos als imprevistos que anaven sortint. No sé d'on va treure tanta energia, la veritat. Què vaig endur-me d'aquella experiència? Un dels eixos que va triar per la campanya és alhora, jo crec, definició d'ella mateixa, moral de victòria. L'actitud amb què la Blanca entoma l'adversitat i també els adversaris la fa indestructible, a ella i allò que persegueix. Que la moral de victòria travessi les nostres militàncies. Moral de victòria, camarada. Hola Blanca, molt orgullós que el nostre camí s'ha situat en aquest procés d'alliberament nacional
i social. M'agradaria recordar un fet que em va afectar molt, va ser la detenció del 1980, el juliol del 80, en què van portar a tu i a la teva germana a Madrid, i aquell fet, quan veuen tornar unes persones molt senceres, després de tot i haver patit les tortures allà a la Puerta del Sol. Aquell fet em va colpir, en el sentit que a partir d'aquell moment, tot i que havia sentit per primera vegada la repressió molt a prop, després aquell fet i veure'us a vosaltres tan senceres va servir per poder estar preparat per qualsevol moment que també em podien haver detingut en qualsevol moment, que així va passar més endavant. És per això que aquell fet va ser molt colpidor per mi. Endavant. Visca la terra! Lliure! Eulàlia, David, voleu pujar, sisplau? Blanca, després ens expliques què t'ha semblat, sobretot les dedicatòries que vam haver d'enregistrar d'amagat teu quan encara no sabia res d'aquest acte. Amb vosaltres, Roser, Eulàlia i David, vam glossar les tres darreres qüestions. A la Roser, bona nit, li vam plantejar que ens parlés de la Blanca en el marc de la defensa de la llengua i de l'alliberament nacional. Doncs bona tarda a totes i tots, i en primer lloc donar-vos les gràcies als organitzadors, a la CUP de les Corts, per tenir la pensada d'organitzar aquest acte i també per haver-nos-hi convidat. I en nom de Poble Lliure, us agraeixo aquesta invitació i el que faré serà traslladar tot el que representa la Blanca per la nostra organització i pel corrent històric del qual ens sentim hereus i hereves, el que en definitiva arrenca amb el passant, continua amb el passant provisional, l'IPC i l'MDT. Avui, afortunadament, l'independentisme és ampli, tampoc és per casualitat, sinó que, com ja s'ha anat comentant, és fruit, entre d'altres coses, de la tasca persistent d'obrir-li camí en els moments en què era minoritari, clandestí o quasi clandestí. Una tasca en la qual militants com la Blanca no van defallir. Deia que l'independentisme és ampli i que això és imprescindible per aconseguir vèncer, però dins d'aquesta amplitud està bé saber quin ha estat l'origen del nostre corrent pròpiament dit, que en el seu dia es va dir així independentisme seques, però perquè no n'hi havia cap altre, i que amb el temps i l'eixamplament va anar buscant noms adjectivats com va ser el d'independentisme combatiu, o més ja cap aquí, el de l'esquerra independentista. Doncs bé, el primer que cal dir és que l'independentisme neix clarament en el camp de l'antifeixisme. La primera organització en la qual va entrar a militar la Blanca, conjuntament amb la seva inseparable germana i companya Eva, va ser el Front Nacional de Catalunya, una organització que havia estat pionera en la resistència al franquisme, organitzant accions ja en la immediata postguerra i també en la resistència contra el nazisme, ajudant els aliats de les zones ocupades durant la Segona Guerra Mundial. I, de fet, el caràcter antifeixista ja no el perdrà mai, l'independentisme. Una altra qüestió intrínseca al nostre corrent històric és la voluntat d'unir la lluita social amb la nacional, entenent la ruptura independentista com a necessària per fer un procés constituent en el qual avançar en drets i llibertats i en repartiment de la riquesa. Entenent igualment que no té gaire sentit un independentisme desvinculat, com hem vist, de les lluites sindicals, veïnals, feministes, ecologistes o pels drets de tothom. Els símbols que l'independentisme va recuperar o crear estan totalment amarats d'aquest esperit, des del crit de visca la terra, difós a la Guerra dels Segadors, una revolució social i nacional alhora, fins a l'estelada roja, a la qual se li va portar aquest color propi de l'internacionalisme. A tenir en compte també que la nostra gent va estar implicadíssima en l'antifranquisme, però que quan la reforma anava prenent posicions no va acceptar la transició com a mal menor, sinó que es va implicar encara més per fer avançar la ruptura. No era cap quimera llunyana, de fet, la revolució dels clavells a Portugal demostrava que la dictadura se la podia derrocar. Pocs mesos després de la revolució, la Blanca va ser a Portugal precisament en un acte al qual havien convocat representants dels tres pobles que estaven lluitant per la ruptura. El PSAN provisional dels Països Catalans, la Unió de Povo Galego i ETA per Euskal Herria.
La relació amb aquests altres dos moviments d'alliberament nacional i en particular amb l'independentisme basc obeïa aquesta voluntat d'accelerar les condicions de la ruptura i evitar que es consolidés la reforma. I en aquell moment la lluita armada tenia un paper central amb accions com, per exemple, l'atemptat contra Carrero Blanco, successor de Franco. La resposta del règim a aquests desafiaments va ser, com ja sabeu, brutal, i d'aquí les execucions de Puig Antic i dels 5 militants del FRAP i d'ETA, un dels quals en Xiqui detingut i afusellat al nostre país. La Blanca va formar part d'aquests sectors rupturistes que tenien al cap la necessitat d'un contrapoder armat que t'acabaria donant lloc a terra lliure. Això va significar un augment del compromís polític i també, com ja hem vist, de la repressió. I per això seria detinguda en 4 ocasions, el 77, el 80, el 81 i el 82, i en aquesta última ocasió per la famosa pancarta amb el lema Independència. En alguna d'aquestes ocasions, la Blanca va patir les tortures d'una policia que no havia estat depurada durant aquesta transició, que encara se'ns presenta com a modèlica i que a dia d'avui, quan han passat ja moltes dècades, encara es resisteix a entregar l'edifici en el qual van ser detinguts molts dels nostres companys i companyes, la comissaria de Via Laietana, que de fet ha d'esdevenir un memorial contra la repressió i contra la tortura. La repressió tanmateix també va donar lloc a una de les experiències militants més exitoses, com va ser el desplegament dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, que juntament amb els grups de defensa de la llengua crearia un àmbit de treball comú entre diferents sectors de l'independentisme i que acabaria forjant la idea del moviment de defensa de la terra. És de rebut aquí també recordar molts dels companys i companyes de militància de l'EVA, alguns ens han deixat, començant pels 2 germans, Cala i l'Eva, i també en Josep Vidal, el Marino. D'altres encara estan al peu de canó, com els companys Marcel Caselles, Agustí Barrera, Carles Benítez o Carles Castellanos. I si alguna cosa convé també destacar és la presència de moltes dones militants en aquests primers passos de l'independentisme. I de fet, a risc de deixar-me'n algun, i ja demano disculpes per avançat, vull esmentar que al costat de la Blanca i de l'Eva hi foren també la Dolors i l'Antònia Serra i Kiel, la Carme Travesset, la petita, la Núria Ballart, la Maite Carrasco, la Teresa Letxa, la Maria Lledó, l'Imma Tovella, la Griselda Pineda, la Núria Martín, la Trenes, la Llum López, la Maria Rosa Andreu, la Mai, la Isabel Herrero, la Teresa Aragonès o la Carme Porta. Finalment, una altra qüestió important de la nostra història com a moviment és la reivindicació dels països catalans, que va quedar ben assumida a partir de la fundació del PSAN al 69 i que va tenir moments de gran difusió com el Congrés de Cultura Catalana. Val a dir que la idea dels països catalans, la Blanca, s'hi ha mantingut compromesa però que a més s'hi ha vinculat afectuosament, especialment amb la Catalunya Nord, a partir de l'exili d'en Cala i de la Dolors, on van formar una família, que també ho és, de la Blanca, amb les seves nebodes, la Marta i Joana, i les netes, l'Elna, la Núria i la Lluna. Aquesta defensa dels països catalans també l'ha dut a terme i de manera molt rellevant en el camp de la defensa de la llengua, des de la fundació de la CAL i fins a la participació en diferents entitats a favor dels drets lingüístics. La Blanca ha sigut una defensora aferrissada del català en tots els racons del país, dedicant-hi molts esforços a aquesta defensa de la llengua com a eix vertebrador de la nació catalana. I en un moment de retrocés, com mai abans, de pèrdua de tots els drets lingüístics, és de vital importància recuperar totes les seves reflexions i fer-nos hereus de la seva militància també en la defensa del català. I des d'aquí aprofito per felicitar-te, Blanca, per aquest reconeixement que t'ha fet la Plataforma per la Llengua precisament en aquest àmbit, en el de la militància incansable pel català com a eina de vertebració i clau en la defensa de la terra, de vertebració dels països catalans. Valgui aquest breu repàs, que ja sé que no ha sigut gaire breu, però aquest breu repàs com a recordatori del que ha estat i del que representa l'independentisme i la lluita per l'alliberament nacional en aquest país, i com a agraïment perquè vau ser, perquè van ser, nosaltres som. I de fet tenim encara molta feina per davant, per salvar la llengua, per construir els països catalans, per assolir la independència i el socialisme, però de fet seria inassolible si ningú no hagués posat les primeres pedres. I per tant, Blanca, moltes gràcies per fer-ho possible. Gràcies. A l'Eulàlia, bona nit, Eulàlia. Li vam plantejar que ens parlés de la relació entre un estat que ens nega drets i ens reprimeix i una mateixa lluita que mantenim viva. Bé, per començar, he de dir que fa molt goig la sala plena i que jo crec que després,
quan la Blanca es giri i ho vegi, en serà conscient. Però clar, em van plantejar aquest tema i era després de l'August, la Gabriela, el Julià, la Roser, què dic? Que no s'hagi dit ja i que no posi sobre la taula el plantejament d'una repressió que té un fil històric perquè prové d'un estat que sistemàticament ens ha negat els drets. Però jo crec que la Blanca aquest matí a l'entrevista que ha fet a VilaWeb en certa manera en parlava, perquè ella, parlant de fet del Cala i de l'Eva, ella deia que sempre hi ha un fil històric i alhora reforçava la idea que el que fa l'estat espanyol és una labor molt clara de fer-nos oblidar la gent, el nostre passat i tot plegat. I això són paraules de la Blanca que deia a l'entrevista a VilaWeb. Crec que avui fem un acte de memòria passada i de present també per combatre aquesta repressió, però que és molt clar el que deia, i en aquest fil històric que deia la Blanca, la repressió sempre hi apareix com una constant amb diferents formes i amb diferents cares. I per això sí que, més que parlar de repressió i de parlar de l'Estat, creia que és interessant parlar de desobediència, perquè, i la Gabriela ho ha dit també, però perquè parlar de desobediència és realment forjar una manera diferent d'entendre la democràcia i que això és al cap i a la fi el que fem també com a independentistes, que és forjar una altra manera d'entendre la democràcia. I alhora me n'anava també pensant aquest matí, i ja que la Blanca, l'Eva i el Cala són com un pack, i crec que hi ha tota una generació que hem crescut amb els tres i sobretot amb la Blanca i l'Eva juntes molt sovint, doncs l'Eva escrivia o havia escrit, i de fet aquí hi ha el responsable de la recopilació del llibre de l'Eva, que és l'Albert, però que l'Eva escrivia: sense rebel·lia no hi hauria història i la identitat catalana és una manifestació continuada de resistència i rebel·lia que explica que encara hi siguem a inicis del segle XXI. I això és el que tota una generació va fer, que és rebel·lia i resistència. Però parlar d'això és parlar de qui es va alçar en el seu moment contra la gabella de la sal i l'ocupació francesa. És parlar dels pagesos que es van alçar sota el crit de mori al mal govern. És parlar de les que van prendre partit en les fàbriques en la lluita pels drets sindicals. És parlar de les que es van aplegar al voltant de les associacions de veïns durant el franquisme. És de les que van dir no al servei militar obligatori, de les que es van manifestar contra la LOAPA, les que es van mobilitzar en favor de l'aigua com a bé comú i en contra d'unes taxes abusives a l'àrea metropolitana, o de les que es van mobilitzar en denunciar els projectes urbanístics i especulatius que suposaven els Jocs Olímpics del 92 i el que representava també com a expressió de l'ocupació espanyola als Jocs Olímpics. O és parlar de les persones que ocupen cases abandonades per omplir-les de vida, de les que aturen desnonaments, de les que han defensat cada poble i ciutat en cada vaga general, de les que van defensar les escoles l'1 d'octubre i de les moltes que seguiran organitzades i mobilitzades, defensant drets i avançant també per construir aquests països catalans lliures. És parlar de generacions que han construït i que construeixen bastions de defensa i propostes per construir aquests països catalans lliures que jo deia. I la Blanca és una d'aquestes persones. És una d'aquestes persones que massa sovint no hem recordat ni reconegut i que reconèixer avui a la Blanca Serra i Puig, com es deia en el vídeo, reconèixer a molta gent, però alhora reconèixer-li el seu gra de sorra, que a vegades més que un gra de sorra ha estat una platja. Per tant, moltes gràcies, Blanca, i moltes gràcies a tothom que està aquí avui per seguir construint aquesta platja plena de grans de sorra. Moltes gràcies. Gràcies, Amàlia. David, és l'últim. Jo no sé si ja repassar el guió o en aquesta dinàmica de...
Ho he intentat, però no me'n sortiré. Bona tarda a totes i a tots. I com tots i com totes, des d'aquí simplement per dir una cosa tan senzilla com gràcies, Blanca. De l'espai no te'n refiïs mai, deia l'Ovidi, i de la gent sempre. Però bueno, avui també estem en un espai públic que es diu Tomasa Cuevas, la Peque, torturada brutalment pel franquisme, en un carrer que es diu Dolors Masferrer, les primeres escoles municipals a la ciutat dels prodigis, que és Barcelona, i a més estem fent un homenatge a la Blanca Serra. Diuen que l'únic polígraf realment disponible, l'únic polígraf, l'únic detector de mentides, és el temps. I amb l'Albert deia, parla de la militància, parla d'una forma d'entendre la vida, d'entendre l'amistat, d'entendre la complicitat, d'entendre la clandestinitat i tantes hores dedicades a lluitar per tot allò sense el qual no té massa sentit viure. Jo seré breu amb quatre paraules que han sigut aprenentatges. Jo diria que ni eufòria ni desesperació. En aquests moments, enmig d'una Europa en guerra, jo estic més espantat que ahir i menys que demà, també us ho dic, tal com avança el món i aquesta distopia capitalista, i enmig d'un context que tota generació de catalans, amb tots els canvis que hi ha hagut, ha conegut formes de presó, repressió o exili, però el que més estimo d'aquesta família petita, que és enorme, que són els Serra i Puig, és la perseverança com a constant històrica. La perseverança, la persistència i en la seva forma més quotidiana que coneixeu, la tossuderia de la Blanca. I ho dic perquè vinc a agrair-ho, perquè jo un dia també, si avui podria dir una sola paraula, diria la paraula baula, el que significa la baula d'enllaç entre generació i generació que fan d'aquest petit país nostre un miracle, per dir-ho tal com ho deia en Josep Termes, que ha resistit tot el que ha resistit les darreres dècades i els darrers anys. Un dia, per accident, vaig fer un llibre amb el Julià i quan el llibre estava en blanc, abans de començar, va dir, aquest llibre està dedicat a Joseps de Calassanç, Serra i Puig i punt. I vaig dir, doncs i punt, i ja està. Quan vam tancar el llibre encara ho vaig entendre més. Vaig tenir la sort també amb l'Anna Gabriel que posar-nos en la vida de l'Agu Gil Matamala per explicar la vida de totes i tots, i allà a la família petita que se'ns ha fet gran del Serra i Puig hi havia moltíssims aprenentatges. Les cartes creuades sobre el front polític cultural, anem a dir-ho així, encara tenen preguntes que jo no he sabut respondre, i per tant, segona EVA, que és l'EVA com a escola, l'EVA com una escola emancipatòria i transformatòria permanent que sobretot, i jo això ho agraeixo moltíssim, ha fomentat una cosa que a vegades l'esquerra exhausta o l'esquerra esgotada perd, que és la capacitat de l'autocrítica, la capacitat de reflexió, de discrepar, de dissentir fins i tot entre nosaltres mateixos. Ho vaig coneixent als 80, quan tots recorden allò de Banca Catalana i el que passava i la manifestació per a Pujol, doncs allà, quan hi havia una manifestació que la història oficial diu que quasi agradeixen els diputats del PSC, doncs en aquest també hi havia una gent que es deia de la Nova Fals, el Julià, l'August, el Serra i Puig, dient el que s'havia de dir en aquell moment, que per mi ha sigut un dels majors aprenentatges. La nostra lluita, que ve de lluny i va encara molt més lluny, és contra els que des de dins i des de fora ens volen fer la vida impossible com a poble. Ho vaig agrair en directe, no només en passat imperfecte, sinó en present imperfecte, perquè com portàvem molts pocs mesos al Parlament, la primera bronca que em van fotre en la meva tasca, o en la nostra tasca, va ser de la Blanca Serra, quan vam començar a fer allò de les votacions dels sí crítics i els no crítics, i la primera declaració de sobirania vam votar només un vot a favor i 2 vots en contra. Ho he agraït fa un mes, quan estàvem al Paranif donant suport a l'Eulàlia, per cert, quan vam acabar l'acte, i sempre és una alegria trobar-se a la Blanca, doncs a la concentració contra el Marchena davant d'allà al carrer Mallorca, delegació del govern, o discutint-nos fa poc sobre les manifestacions del Codi Penal. I aquesta capacitat de ser autocrítics crec que sempre ha sigut el que ens ha fet buscar la millor versió de nosaltres mateixos contra la pitjor versió, que a vegades també existeix. Que no hi ha teoria sense pràctica ni pràctica sense teoria, i l'altre també
Jo crec que hi ha un homenatge, encara que fos de justícia poètica, que és del 2012, quan aquella primera diada desbordant, jo vaig veure que la Blanca entrava al Parlament de la Generalitat a entregar un mandat popular. Per mi es tancava un cercle i s'obria un altre, però vaig pensar que era autèntica poesia política que aquells que des dels marges, des dels més estrictes marges i solituds havien construït l'independentisme d'esquerres i un projecte emancipatori per als catalans fossin qui entraven al Parlament, i que la lluita val la pena i que la lluita sempre es comença a les palpentes, a la intempèrie i enmig de les pitjors condicions, ho vaig pensar. Dic el polígraf perquè en aquells moments el ministre de l'Interior es deia Jorge Fernández Díaz. I Jorge Fernández Díaz és qui envia la germana Serra a la presó amb la manifestació de l'OAPA quan aquella famosa pancarta d'independència, i avui cadascú està on li correspon. La Blanca Serra, amb un homenatge popular al barri de les Corts, i el senyor Fernández Díaz en la seva impunitat, però avui imputat per corrupció en algunes derivades, no només de l'Operació Catalunya, que quedarà en la impunitat, sinó també de la corrupció del propi partit. Deia també que sempre renaixem de les cendres, que cal escurçar els temps dolents i precipitar els bons, que en els temps bons no val abadar i que en els temps difícils no val defallir, 500 companys encara pendents de judici, l'exili de Carles Puigdemont, de Toni Comín, de Lluís Puig, de Clara Ponsatí, de Marta Rovira i tants motius. Però realment pensant la lluita d'ells i elles com s'ho imaginaven sota aquell primer franquisme, sota aquell primer 68, que els diguessin que hi hauria un referèndum d'autodeterminació l'1 d'octubre, que aquest poble posaria el cos per defensar la raó democràtica de la seva llibertat política. Si els haguessin dit, aleshores, igual no haguessin posat al calendari l'1 d'octubre del 17. I poca cosa més, un agraïment permanent, que és gratitud, diu Henri de Luca, un gran poeta i resistent. Jo no tinc moral de victòria, tinc moral de lluita i de resistència, perquè vinc espantat de fàbrica, anem a dir-ho així. Gràcies a l'Assemblea de les Corts per fer el que heu fet avui. Henri de Luca diu que aquest viatge només té bitllet d'anada, no té bitllet de tornada, i és així. Però en el bitllet d'anada, amb milers de persones anònimes, és molt més fàcil glossar les grans personalitats que no les militàncies quotidianes, que per mi això és la Blanca. Una perseverància quotidiana i sòlida com una roca per la llibertat dels països catalans. I sobretot la baula d'homenatge permanent i quotidià, de donatge, si voleu, si em permeteu jugar amb el llenguatge, pels que ens van precedir en la lluita en condicions incomparablement pitjors que les que tenim nosaltres. A nosaltres ens pot la indiferència, a les que ens condemna el capitalisme, pels que ens van precedir en la lluita en condicions molt pitjors i pels que vindran, esperem-ho, en condicions molt millor. Blanca Serra, llavor, arrel, tronc, escorça, fruit, perquè vau ser, sou, perquè vau ser, som, i perquè som i sou, serem i serem blanques serres als quatre vents dels països catalans. Moltíssimes gràcies per tot i per tant. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I ara, per anar cloent aquest homenatge, que com veureu tancarem per etapes, demanem que pugi la Maria en representació del Secretariat Nacional de la CUP. Maria. Gràcies. Deixeu-me que comenci donant les gràcies a les organitzadores d'aquest acte, perquè aquest acte és un acte d'homenatge a la Blanca i com és un acte d'homenatge a la Blanca, també és un acte d'homenatge a la militància, perquè ets un exemple de militància. De fet, de vegades penso que no som conscients de la importància que tenen actes com aquest, actes de trobada, de reconeixement, que ens omplen de força, que ens omplen de motius i també, i sobretot, d'esperança per continuar lluitant.
A ningú se li escapa que aquests temps, aquests darrers anys, han estat més complicats del que totes haguéssim volgut. La ressaca dels anys del procés, els greus efectes de la pandèmia i també una situació de crisi social i econòmica que segurament encara no té la contestació i la mobilització social que mereixeria i necessitaríem. Però al final, dies com avui, actes com aquest, companyes de lluita com la Blanca Serra ens fan veure la importància de seguir, de mantenir-nos en lluita, de mantenir-nos dempeus i la importància de seguir organitzant-nos. Això és el que ens ha ensenyat i el que ens has ensenyat, Blanca. Però sobretot exemples com els de la Blanca ens demostren que sí, que la lluita dona els seus fruits i que si som avui aquí és precisament pel compromís assumit per persones com tu. Companyes que són el nostre exemple, que són les que construeixen el fil roig i de les que un dia van fer un pas endavant i no han retrocedit ni un pam. Que un dia van decidir que ja n'hi havia prou i que, per tant, han estat exemple i referent per totes les generacions que les hem precedit. Per això nosaltres avui volíem donar a totes elles, a les dones, però a tu especialment, Blanca, les gràcies. Moltíssimes gràcies. De fet, no és un tema menor perquè sabem que la militància exigeix compromís, exigeix constància i que no sempre és senzilla. Però avui més que mai necessitem moltes més com la Blanca Serra. Necessitem que el moviment popular independentista tingui tota la força del món per avançar i no cedir fins a guanyar. No ens cansarem de repetir-ho. La independència és l'únic camí per aconseguir justícia social i sense justícia social no serem mai realment lliures. Els temps que estem vivint estan caracteritzats per la varietat de fronts de lluita on cada dia s'hi suma més gent. Més gent per la defensa del dret a un habitatge digne. Més gent per la defensa d'un territori i del medi ambient davant de les polítiques extractives i destructives de les grans empreses. També per la defensa de l'escola pública i en català, una lluita que, Blanca, coneixes molt bé. També molta gent lluita avui per la construcció d'una societat feminista, perquè avui les dones seguim sent violades, qüestionades i fins i tot assassinades. I aquesta realitat que vivim, aquests fronts de lluita, són els que generen que arreu hi tinguem companyes de lluita, persones invisibles i anònimes, però que són imprescindibles. I per tant, a totes vosaltres també, moltes gràcies per ser-hi. A l'esquerra independentista ja sabeu que tenim aquest punt nostàlgic o aquest punt romàntic i que ens agrada parlar dels nostres orígens, de la nostra fermesa, quan semblava que tot s'ensorrava i que malgrat tots els malgrats sempre hi som i sempre hi serem. I si som la llavor precisament del fruit que vindrà és perquè tenim unes arrels ben fortes, ben capaces d'aguantar tots els temporals que han vingut
i que vindran. Tenim claríssim que els drets no venen sols, que la conquesta de drets comporta costos i avui hem sentit a parlar d'exili, de detencions, de repressió policial, judicial i política, de criminalització i d'aïllament de tot un moviment. Però ho deia la Gabriela, no? També hem sentit a parlar d'aguantar-nos fermes quan pocs ho van fer i d'anys d'història que ens han definit. I per tant, avui podem parlar d'un present digne, gràcies a vosaltres, que ningú ho dubti, i per tant seguirem lluitant nosaltres per aquest present ben digne. Un present ple d'orgull i agraïment per totes les persones que l'heu construït. Recordem, com deia el Julià, el passat, analitzem el present i per tant ho fem per imaginar i construir un futur que esperem que no sigui gaire llunyà. Els propers mesos seran intensos, caldrà seguir aturant desnonaments, defensant els serveis públics, fent front a la repressió i tornar a definir el camí que ens ha portat a exercir el dret a l'autodeterminació. Seran mesos que possiblement definiran els propers anys. I per tant volem dir clarament que aquí no s'acaba res, ni el conflicte amb l'Estat s'ha acabat, ni ens podem permetre que això passi. Blanca i companyes d'arreu, no marxeu molt lluny perquè si la sanitat no viu d'aplaudiments, la llibertat del nostre poble no arribarà amb grans declaracions. Arribarà si vosaltres, si nosaltres hi som. Per tant, gràcies Blanca, la lluita continua i visca la terra. Moltíssimes gràcies, Maria. En representació de l'Ateneu Popular de les Corts, ara pujaran la Mireia i Miquel. Endavant, companyes. El juliol de 2021, Arran i la CUP Les Corts vam organitzar una jornada antirepressiva al barri. Era l'inici de la tornada al carrer i a l'agitació després del confinament. Entre altres actes vam presentar la història de l'esquerra independentista, amb pròleg de la Blanca. El fet és que allí, la Meritxell, companya de l'Assemblea, ja va apuntar alguna idea sobre això que avui estem fent. Finalment, hem trobat la manera. L'Ateneu Popular de les Corts recull aquesta placa, Meritxell, perquè la destini a preservar el llegat de la Blanca allí on ens reunim i ens conjurem en tantes ocasions. A vosaltres. Si voleu començar alguna cosa. Sí. Doncs... Bé, moltes gràcies. M'han dit que llegeixi el que posa a la placa, per tant ho faré. Soc molt obedient. Anomenats a la Blanca Serra i Puig, militant de l'independentisme combatiu, amb la voluntat que aquesta placa i les parets que l'acullen preservin la seva conjura en l'emancipació dels països catalans, moral de victòria. Les Corts, 28 de gener de 2023. Moltes gràcies en el nom de l'Ateneu Popular de les Corts. No podem caminar endavant si no tenim presents les nostres referents. I Blanca, tu ho ets. A les Corts, com arreu, costa sostenir les lluites, però tenim la sort i l'honor de comptar amb militants com tu, que has marcat i guiat camí. Gràcies a totes les que lluiten i s'organitzen, com tu ho has fet i encara ho fas, les Corts és un barri viu, un barri combatiu i un barri organitzat. Blanca, tu has sigut font d'inspiració per seguir lluitant i la prova és totes les persones que ens trobem aquí avui i que seguim organitzades lluitant dia rere dia. Fa unes setmanes, la Blanca deia, l'immediat passat es fa present. Per les que resistim l'explotació del sistema capitalista, això és una obvietat. És per això que l'Ateneu actualitzem la teva història. Perdó que m'he perdut tant en línia. Que no deixa de ser la nostra, la d'aquelles dissortades classes populars empreses de la lluita. En representació de l'Ateneu Popular de les Corts, recollim la teva herència, de què en som d'autores, i que portarem fins a les darreres conseqüències. Aquest passat immediat, que dèiem, des de fa dècades per l'opressió de la nostra nació,
reprèn a cada barri la seva vigència innegable i tossuda. El teu passat, com el nostre present, es resumeixen en una paraula: lluita. Sabrem fer-nos encàrrec perquè fa anys que sabem que viure vol dir prendre partit. Gràcies a tu i gràcies a les que lluiten, han lluitat i per les que lluitaran. Com ens agrada dir al barri, sempre seràs la nostra molt honorable militant històrica i serà un honor lluir aquesta placa a l'Ateneu Popular de les Corts, on després l'anirem a portar i ens trobarem en acabar aquest acte al carrer Galileu 252. Sisplau, veniu. Gràcies a totes, gràcies Blanca i visca la terra! Moltíssimes gràcies, Mireia i Miquel. En representació d'Arran, les Corts ara pujarà a l'Oriol. Endavant, company. En diferents moments d'aquest homenatge i en formes diverses ha sortit la referida, la relació entre la Blanca i el jovent d'Arran les Corts, que millor, però, que ens en parleu vosaltres directament. Des d'Arran, avui no podíem ni volíem quedar-nos sense fer una breu intervenció en aquest homenatge a tu, Blanca. Perquè si una cosa s'ha repetit avui és que la Blanca és un exemple per totes nosaltres i per nosaltres, evidentment, també ho és. La figura de la Blanca ens permet traçar la història del nostre moviment, de l'esquerra independentista. Ens permet veure com hem anat caminant fins al dia d'avui. Tot i això, la història no ens pot fer emboirar la vista. Com a militants d'aquest moviment, sabem bé que el nostre lloc és als carrers, al moviment per l'habitatge, als col·lectius feministes, a les plataformes juvenils, als ateneus i als casals populars. Estar als carrers, però, implica repressió. Però si alguna cosa podem aprendre de la Blanca és entendre que no pot ser que la repressió ens faci tirar enrere. Ni la comissaria de Via Laietana, ni la comissaria d'aquí les Corts, ni la Ciutat de la Justícia, ni cap presó ha d'evitar que teixim la nostra estratègia política. Què és la repressió, sinó el mecanisme de l'Estat per aturar aquells moviments que volen transformar-ho tot? Arran i a l'esquerra independentista ho tenim clar. Seguirem endavant perquè contra la repressió no claudiquem. Per tot això entenem, com a organització juvenil de l'esquerra independentista, la necessitat d'entomar el relleu de la Blanca i seguir teixint el fil roig de la història. Aprendre dels militants que ens han precedit, aprendre dels errors que hem comès, però també dels encerts. Enfortir-nos en base a això i enfortir el moviment, orgullosos del nostre passat, segurs del present i convençuts del futur. Visca la terra! Moltíssimes gràcies, Oriol. Ara sí que anem arribant al final d'aquest acte, Blanca, i us demanem a la baixa, en representació de la candidatura encapçalada per la CUP Barcelona a les properes municipals, i a tu, que pugeu a l'escenari, sisplau. Un fort aplaudiment per la Blanca mentre pugen a l'escenari. En el document audiovisual que hem projectat, Blanca, recordaves, entre altres, el moment en què la Unitat Popular entrava a l'Ajuntament de Barcelona. Baixa, si vols preguntar-li si vol fer d'apoderada o alguna cosa així, militants com la Blanca és el que necessitem. Bé, s'han dit moltes coses, però si alguna cosa ha quedat molt clara a les intervencions que hem vist avui, és com aquesta extensa i llarga trajectòria de la Blanca ens ha impactat a molts i a moltes durant la lluita per l'alliberament nacional i social dels països catalans, que és la lluita que compartim. Avui homenatgem la militància, la vida i el llegat de lluita de la Blanca
I sí que vull posar d'alguna manera l'impacte que la seva trajectòria ha tingut en mi mateixa. A moltes cultures africanes, inclosa la meva, la del poble bubi de Guinea Equatorial, les persones grans són altament valorades i respectades perquè les considerem les depositàries de la memòria col·lectiva. Aquest matí, de fet, llegia una entrevista a la Blanca, que també se n'ha fet esment abans, on ella deia que hi ha un fil, sempre hi ha un fil de la història i trobo que es vol trencar massa amb el passat. Jo no puc estar més d'acord perquè, de fet, especialment en moments polítics com el que vivim ara, amb la deriva feixista escampant-se per tot arreu, impunement a més, cal que tinguem aquesta memòria per poder tenir un futur. Conèixer la història, tant l'oficial com l'amagada, és clau per vestir-nos com una eina radicalment transformadora en aquest futur. Posar en valor les herències de lluita, no com a doctrina que es replica de forma estanca i sense ànima, sinó fent valer les estratègies de les que som hereves i impregnar-les de context per convertir-les en eines útils al servei de les lluites actuals. I sí, devem respecte als i les antecessores, o als ancestres, com ens agrada a nosaltres dir, però també devem respecte als que vindran, perquè, com deia i com diu l'artivista Musa Matuzzi, som les ancestres del futur. I la nostra tasca avui és determinant perquè no es talli aquest fil de la història, aquests fils de les històries de lluita que ens han criat i que ens han creat, tot afegint el nostre bri en aquest fil del que, com ens ensenya la militància de la Blanca, som depositàries, som filadores i també som missatgeres. Blanca, gràcies per la lluita, per l'exemple, per ser referència i, sobretot, referent. Gràcies. Dic que gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència. Sobretot el que m'alegra és que sigui gent molt variada. No tothom, estic convençuda que no tothom aquí està tan al corrent o tan a favor de la independència i de les coses que s'han dit en aquests moments, però a mi m'alegra precisament que sigui molt variada. Sobretot la gent de la meva feina, de l'Institut Narcís Monturiol, i que el que els he agraït sempre de tota la vida és que la direcció del moment en què jo estava a la presó de la Trinitat van venir a veure'm, cosa que jo crec que ara ja no sé si es produiria això. És un gest molt d'agrair que vinguessin a veure'm i que sabessin com estava jo en aquells moments. És a dir, que el que agraeixo molt és que sigui una variació de gent, que no tothom combregui, perquè si no potser seria molt avorrit, no?, que tothom sigui del mateix pal. En aquest sentit, jo crec que és una visió interessant la que tinc aquí al davant. I després, a dir-ho que ja he dit jo què significa militar o què vol dir, perquè això és un homenatge a la militància, concentrada a la meva persona, però que podria ser de moltíssima altra gent que he conegut i que conec. Vol dir que la militància és participar organitzadament en un moviment de tipus polític i ideològic. Militar, jo distingeixo entre la militància i el que és l'activisme. L'activisme forma part de la militància, és obligatori gairebé, no pensar-ho,
però es pot ser activista i no ser militant d'una organització en concret. I això molta gent ho veu així i és interessant per a un país que hi hagi tota mena d'opinions i de punts de vista respecte a això. I aleshores jo crec que jo sí que vaig decidir militar i em considero no únicament una militància política d'això, sinó, per exemple, una militància lingüística al 100%. I això que espero que ningú es desmaiï, que jo he estat durant moltíssims anys treballant com a catedràtica de llengua espanyola. I per mi, evidentment, vaig intentar lluitar, vaig ser de les persones que vaig anar a Madrid a gestionar que hi hagués unes graduries i unes càtedres de llengua catalana, però ja no me'n vaig poder aprofitar d'això. I aleshores no tinc res en contra de la llengua espanyola, tinc en contra de l'ús que han fet l'estat espanyol d'aquesta llengua. Però, evidentment, per mi la llengua espanyola és d'una de les més importants que hi ha al món. Ara jo no és la meva originària ni la meva amb la qual em sento jo totalment de militància. I en aquest sentit explica molt que per mi el punt de vista sempre és que la gent és el més important, les persones són el més important, coincidir al màxim amb aquestes persones de la manera com veus el país i com voldries el seu alliberament, evidentment també és molt important, però segur que hi ha gent que no combrega amb això i això no vol dir que no m'hi senti unida o m'hi senti agraïda que sigui aquí. I res més, jo ja s'ha dit molt totes les paraules boniques que m'han deixat aclaparada de tantes paraules boniques que he sentit de la militància i de la meva persona en particular i sobretot de la gent que ha estat una exhibició de luxe, les persones que han parlat de mi i que jo totes les aprecio moltíssim i fa molts anys. En general fa molts anys, excepte la Baixa, em sembla que ens hem conegut molt més recentment, però els altres fa moltíssims anys. Ja no diguem l'August Girma-Tamala i la Maribel, que són persones a les quals per mi són gairebé com de la meva família. Però jo diria que ja que la primera universitat, sempre ho he dit, ha estat la meva família. Ha estat la meva família i els 4 serres, 4. Graviela no tinc aquí, encara que tingui serra, no hi entraria. Però són l'Eva, el Cala, evidentment, jo i la Dolors Serra, que és la companya i muller del Cala. Penso que ha estat com aquest conjunt de 4 han estat com els 4 d'això, de lluitadors que hem estat sempre junts. I el que evidentment ara sento moltíssim és que d'aquells només en queden 2 dones en aquest cas. Igual que dels 4 que vam ser a la presó de la Trinitat, hi ha 2 dones, la meva germana i la Mait Carrasco, que ja no hi són. I tot això representa, quan jo vaig llegir, és que tu estàs complint 80 anys, vaig dir, ostres, vaig quedar garrativada, perquè és veritat, estic a punt, i aquí veig moltes cabells blancs o cabells que han estat tintats de negre, com els meus, però que és així. Vull dir, jo tinc una vista molt llarga de coses que han passat en la meva vida. Quan vaig decidir militar, ja evidentment he sofert molts anys una dura dictadura i sabia que era lluitar
clandestinament. Això ho vaig tenir clar des del començament. I que això implicava també en algun moment, tot i que la consigna que tenim els militants és no deixar-se agafar així com així, i no passar per les presons, doncs el fet és que hi acabes passant perquè la situació t'hi porta. I si passes, doncs mira, no és gens agradable, aquesta és la veritat. I el que passa és que surts amb la idea que en la situació en què t'has viscut te n'adones que has de continuar, que no pot ser que continuï aquell estat en què t'eliminen a tu com a persona, com a catalana, com a dona, etc. I llavors dius, surts més convençut que mai. Aquesta és la veritat. Almenys a mi m'ha passat personalment. I aleshores, bé, una altra idea que tinc també és que no es pot anar pel món amb la idea que tu tens la veritat absoluta. Hi ha molta gent i molta varietat de pensaments i d'idees i de funcionaments, i a mi el que m'interessa sobretot és la gent, ja ho he dit, les persones. I si les persones no entren en absoluta contradicció amb mi, doncs vol dir que val la pena estar al costat d'elles. I això és el que he comprovat avui, estic aquí plena de flors, un ram, 2 rams, 3 rams, en aquest moment ja són 3 rams. I això m'alegra moltíssim. Jo ja he dit que soc de la moral de la victòria. La viuré o no la viuré, però que i col·laboraré tot el màxim que pugui. I penso que la cosa pot tirar endavant, que no estem al congelador, com diu algú, ni estem dintre del refrigerador. Estem, en tot cas, en un moment que el foc tan emocionant que hi va haver fa 5 anys, doncs probablement es pot tornar a reproduir en qualsevol moment. Però depèn de nosaltres. Moltes gràcies. Genial com sempre, Blanca. Genial com sempre. Després d'ella només hi ha cabuda per cantar el nostre himne nacional als segadors. Abans, però, aprofitant que estem aquí dalt i fa algunes assemblees que no vens, aprofitarem una miqueta per renyar-te, i tenim... El problema és que ara, quan vaig a una manifestació, no sé si mira més el policia o també s'entén que no perdo l'audífon. S'ha sentit. Bé, doncs, aprofitant això, que la tenim aquí i que també hi ha els companyes i companys de l'Assemblea de la CUP de les Corts, si voleu pujar gent de l'Esquerra Indep que estigueu per aquí i de l'Ateneu, doncs cantarem els segadors amb la Blanca, va. Recordeu que en acabat ens desplaçarem a l'Ateneu Popular de les Corts. Pels que no sou del barri, seguiu-nos. Està a pocs minuts d'aquí. I per cert, en aquella taula d'allà, pels qui no l'hagueu vist, hi tenim una guardiola antirepressiva. Feu-ne ús, que tenim multes per pagar i la repressió no ens aturarà.